de Free Fall Band posen punt i final al cicle Festa Jove de Valldoreix. Aquest quartet del Maresme ha conquerit els escenaris de tot el país amb el seu pop anglès i un ritme suau que aconsegueix embolcallar el públic. El seu primer treball, Elephants Never Forget, han aconseguit no només el reconeixement dels experts en premis com el Villa de Bilbao en la categoria de pop-rock, sinó també una fantàstica resposta del públic. Bona mostra és que van arribar a situar-se com a número 1 en descàrregues a l'iTunes en la categoria pop. El quartet, format per en Marc, en Jan, en Miquel i en Xavier, ve avalat per Miqui Puig, el conegut productor del seu treball. Aquest cicle va començar amb els Malaveiros i 5 concerts després tanca deixant el llistó molt alt amb aquesta banda que ja ha deixat de ser una promesa per convertir-se en un dels grups de referència del pop-folk actual.